Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a aquesta tertúlia d'avui, dijous 15 de juliol. De fet, és l'última tertúlia en aquest format. Demà hi ha la tertúlia dels polítics municipals de la temporada. Tornarem al mes de setembre, però de moment avui tancarem la paradeta, aprofitarem per fer una miqueta... Farem algunes petites reformes aquí al plató i, en definitiva, no ens veureu durant l'estiu. Avui, per acabar, tenim el Ramon. Bon dia. Elvira, com estem? Bon dia. Joan. Bon dia, bona hora. I servidor. Justament l'endemà, que ahir el president de la Generalitat anunciava... Doncs bé, estem pendents de l'aval. No sé si aquesta hora encara no s'ha produït l'aval, però durant el dia segurament que es produirà. Aquesta hora és 8:45, ja ho sabeu, que és la primera emissió que fem en directe. Del toc de queda que anuncia, un toc de queda selectiu per municipis que tinguin unes dades epidemiològiques que doncs, així ho justifiquin, aquest descontrol dels contagis, i que afecta a tres municipis de l'Alt Penedès, Vilafranca, Sant Sadurní i Els Monjos. És un toc de queda revisable, segurament ja ho sabeu, és a dir, cada setmana s'anirà revisant, i precisament ahir l'alcalde de Vilafranca deia que sobretot demanava agilitat a l'hora de poder, de la mateixa manera que t'apliquen el toc de queda, que es pugui desaplicar. Un toc de queda comença a la 1, és una mica més relaxat que l'anterior, de 1 a 6, tampoc no. I, però que en definitiva, doncs bé, és un toc de queda i també un toc, diguem-ne, monumental toc d'atenció a tots plegats, no? Com ho veieu? Malament, eh? Si comença a la 1 ja m'han fotut la meitat de la perca a l'aire, eh? Sí, perquè comença... Jo a la 1 quan comença el serau, eh? És quan comencem, exacte. Malament, eh? He pensat que amb el Joan... Jo quan era jove que anava a dormir a les 10, però ara... He pensat que amb el Joan li anava malament. Sempre de farra pel carrer amb aquestes. És com em coneix l'Olivia. Sí, sí, està pensat estrictament per la gent molt jove, molt jove, molt jove, eh? Perquè és quan comença el serau, a la 1, eh? Jo veig una mica en la línia de tota la pandèmia, eh? Hem anat a sotregades tota la pandèmia i no podem continuar sense anar a sotregades. És a dir, amunt, avall. Diguem, ara podeu sortir, relaxeu-vos, no sé què, ens relaxem massa. Bé, ha sigut constant, tota la pandèmia ha sigut puja, baixa. Els mitjans de comunicació, no ho dic concretament pel que estem, però en general, diguem, només s'han dedicat en determinats moments a dir, escolta, gasteu, passeu-vos-ho bé, sortiu, i en determinats moments, escolta, que no es pot sortir, que no és d'això, que això s'ha disparat. Vull dir, hem anat a sotregades tota la pandèmia. No parlo de que les coses s'hagin fet bé o malament, sinó parlo de que realment és molt difícil trobar el punt mig. I trobar el punt mig entre l'economia i la salut encara ho és més. Llavors, hem anat a sotregades. En un moment determinat s'ha valorat que l'economia ja no podia més i donem una mica mà oberta i en aquell moment això s'ha disparat i ja ho tornem a tancar. I, bueno, en la línia, i no crec que canviï massa això, de moment. No, però sí que queda esperat una mica que amb la cinquena onada que diuen que estem, sí, que no se n'hagi pres una mica, perquè ahir sortia un article a La Vanguardia on el periodista feia autocrític, inclús, no? Dient, també ens hem de fer una mica d'autocrítica també als mitjans de comunicació, no? Perquè també amb això que dius tu, des d'incentivar que bé, ja ho tenim, ja podem, estem lliures, podem sortir, o incentivar que realment s'està encaixant l'economia i s'ha de, no?, una mica posant-se davant de la part dels que realment ho estan reclamant. I ell deia, no?, amb aquesta cinquena onada hi havia tota una sèrie d'indicis que estaven portant amb aquest tipus de variable que ens està afectant, ens estaven dient que això anava a maldades, però de manera molt ràpida, no? Uh-huh. I que, bueno, tots confiats que siguin més, com que hi ha bastanta gent vacunada i tal, que ens ha agafat un altre cop una cosa que ja hagués hagut de preveure. I jo penso que era bon article en aquest sentit que deia s'ha d'entendre que hi ha ganes de poder respirar, hi ha ganes de poder tenir els negocis oberts, però hi havia indicis de que la cosa anava i que aniríem pel pedregar una altra vegada, no? Llavors ell deia, bueno, inclús, no?, feia autocrítica, sí, sí, en el sentit, i aquí ens hem de posar inclús els mitjans de comunicació. Bueno, i tots en general, eh? Perquè diguem, qui no va agafar una certa eufòria ara en aquest moment, que ja estàvem mig vacunats i que semblava que tot anava bé, vull dir, a nivell personal, és que... sí, tenim-nos una mica, i és molt complicat, eh? És que és molt complicat. És que el terme mig... Sí, és que és tot en general, jo estic d'acord, tot en general, i els mitjans de comunicació, doncs, evidentment, potser en alguns moments donats, has donat molt de confiança, en altres moments... Bé, en qualsevol cas, el mitjà de comunicació de per si ha de ser un mitjà, ha de ser crític, ha d'interpretar la realitat que hi ha, això és així, i les decisions les prenen els polítics. I la sensació que el virus sempre ha anat per davant, o sigui, el concepte de l'anticipació, que és clau a la vida, en el futbol i en tantes altres coses, no? La cosa d'anticipació, aquí sempre s'ha anat anticipant
el virus, allò que dius tu, cinquena onada i cinquena vegada que d'alguna manera ensopegues. Però sí que, d'altra banda, també és veritat que, home, que és normal que hi haguessin unes ganes de fer coses. I, per exemple, per mi hi ha un fet molt significatiu, no és una crítica, però és un fet significatiu que el Josep Maria Argimon, o el Consell de Salut, passa de dir hem de relaxar, hem de relaxar, i a l'oci nocturn sobretot, i fem el festival i uns concerts multitudinaris, etc. I després ell mateix diu, no m'han agradat aquestes imatges que he vist, home. I què esperaves? Què esperaves? No? Vull dir que una mica és aquesta sensació, sobretot que el virus va per davant. I a més és, i clar, hi hem passat, per exemple, a les famílies hem passat a preocupar-nos pels avis, pels pares, ara pels fills. Sí. I els tens tots, a mi, papi, em tocarà, perquè és que tots els meus amics ja, tots, els casals d'estiu, etc. Em va arribar imatges per això de WhatsApp d'un familiar a Itàlia i acabat de guanyar la copa famosa, allà no vaig veure una mascareta, eh? Correcte. Estava al carrer. Correcte. No, aquesta és una altra. A rebentar la nit, a les 12, no sé què. Aquesta és una altra. Bueno, i els partits que hem vist de l'Eurocopa, i a Anglaterra, tu. A més, anunciava Boris Johnson que hi ha restriccions fora, tu. Aquí dius, aquí, per què no tenen Covid aquí, o què passa? No? Sí, són una mica... Sí, però això una mica queda esperat, perquè realment a mi m'estaven dient que d'aquesta onada que era una persona que té activitats organitzades, que als temps dels inicis de la pandèmia no havia tingut tantes cancel·lacions degut a aïllaments i coses així com s'està tenint ara, perquè us veu que és una variable que certament que és molt contagiosa i que, bueno, que de seguida et surt, que si realment t'has contagiat et surt la reacció. Clar, no solament és el que està contagiat, sinó que aquells han de fer-ho i que es demana que es faci, perquè és la manera de tallar els circuits, no? Que sembla ser que molta gent tampoc això es fa. Si no està fumut perquè es troba malament, doncs tal, no? És a dir, sembla una mica que també els propis governs sí que et dona aquesta sensació de... Sí, que no sap... I clar, algú hauria de ser ferm, penso jo, que la gent una mica d'això, però sí que l'administració hauria de tenir unes pautes. Ja ho sé que és veritat que és buscar el terme mig. El terme mig és complicat, eh? Però és complicat, però que jo penso que encara que això li donés mala premsa, Si ens acollim als criteris científics, ens acollim sempre als criteris científics. Si no ens acollim als criteris científics, mira, visca la Pepa. No? Els econòmics. Però jo penso que s'hauria de tenir una pauta, perquè, i encara que tinguis mala premsa, però a vegades és la manera de... Però pots passar en un únic criteri. Jo penso que aquí hi ha d'haver una ponderació entre diversos criteris, perquè al fi i al cap, sí, el tema científic és important, però el tema psicològic és important, el tema econòmic són importants. Bueno, clar. Hi ha tota una sèrie d'elements que s'han de ponderar. Vull dir, clar, no pots dir, hosti, és evident, vull dir, si ens tanquem tots a casa, en 4 dies s'acaba, però clar... És que tu ara imagina que tu fossis la consellera de Salut i tu d'Economia, i ella és el president, i li dieu un país imaginari, i clar, i tu diries, escolta'm, criteris científics, tothom a casa i aquí no es mou res, perquè és l'única manera de matar-ho, això. I tu diries, escolta, o que no ens matarà el virus, ens morirem de gana. I aleshores tu hauràs de decidir. I de fet veus que tot el món passa el mateix, o sigui, no és allò que dius, és que nosaltres som tontos, que tots els altres ho estan fent perfecte, no, estem veient, saps? No, jo estic d'acord, però, per exemple, quan es deien, va, marquem pautes, a partir del que el percentatge tal, a partir d'aquí, doncs es farà, no, es tancarà, jo penso que aquests percentatges s'han anat movent i s'han anat deixant i tal, dius, jo penso que sí que demanes, estic d'acord que s'han de tenir en compte molts inputs, no, s'han de tenir, però s'ha d'haver-hi una línia. Determinació, això és veritat. Hi ha d'haver determinació i decisió i no tant estar pendents de les enquestes, etc. I tu deies, bueno, cuidado, que l'economia vol dir que si s'aplica a... s'ha de fer ajuts a nivell B. Correcte. No, que això també hauria d'anar a la part. Jo també això ho entenc, no? Que el que no pots fer és deixar la gent tirada. Però que sí que més o menys seguir unes pautes. I després hi ha un altre tema important, que penso que també és difícil, que s'ha tractat tot el país, i quan parlo del país parlo del nostre país i en general, s'ha tractat tot uniformement quan les realitats són molt diverses. Jo penso que això tampoc ha ajudat massa. Jo entenc que encara seria afegir un plus de complicació, però clar, no pots comparar
ni ara ni en determinats moments, sinó l'àrea metropolitana de Barcelona amb, no ho sé, amb determinades zones agrícoles de la plana de Lleida o del Pirineu o inclús de la part de Girona, clar. I qui diu això? Diu això, diu Castella, diu... Clar, i sempre hi ha hagut aquesta uniformitat que sembla que si no fem tots el mateix, sembla que hi hagi discriminacions. I jo penso que quan hi ha real discriminació és quan s'obliga a tothom a fer el mateix, siguin quines siguin les seves circumstàncies. Després passa que, d'alguna manera, potser tenim massa informació. Ah. Oi que hi ha un portaveu del govern de la Generalitat i del govern de Madrid? Aquest ministre, que el treguin, que no serveix perquè tothom parla. El portaveu és l'únic que ha de parlar. Ah, cony, dona unes pautes que... Hi ha la culpa dels periodistes. Escolta, bona cosa. Massa informació, massa informació. Ets un provocador nat. Sí, vols dir, quan hi havia una única finestra oberta, aquí no passaven corrents d'aire. Escolta, tanta informació, ja no sé el que haig de fer. Aquest és un altre tema que ahir a la tertúlia vam tocar a partir de la denúncia que va fer l'Irene Montero d'aquell TikToker, que és, avui a les xarxes socials tens TikTokers, tens etcètera, etcètera, etcètera. I que clar, que avui en dia... sí que hi ha realment un excés d'una sobreinformació, diguem-ne, no mínimament filtrada. O sigui, qualsevol, les xarxes socials són fantàstiques en el moment que, per exemple, un metge de Chicago descobreix una píndola, apreta un botonet i tot el món ho sap, instantàniament, això és fantàstic. Ara, a l'altra banda, qualsevol persona amb res al terrat et pot començar allà a fer un numeret i aquell tio té milions de seguidors. Sí. Milions de seguidors. Mm-hmm. O sigui, deixant a banda ja doncs, tot el tema de qualsevol... les eleccions americanes, totes les implicacions amb el tema de... Les xarxes socials, com condicionen els polítics? Les xarxes socials, pendents més d'allò que deies tu. A l'hora de prendre una decisió, però... Ja tenim, primer ho filtrem, no sé què, a veure les xarxes socials com reaccionen. Acabem sent esclaus d'aquesta sobreinformació, sobretot, que està absolutament indiscriminada, correcte? Això ens porta a situacions com la que... Bé, estem en aquest moment, no? Aquesta situació que dèiem, calen mesures dràstiques. I estic d'acord, però fixa-t'hi després una altra cosa. Fins a quin punt, quan es fa una mesura dràstica, et pot sortir, per exemple, al Tribunal Constitucional, que el Tribunal Constitucional i et diu, això no ho has fet bé. Perquè fes un estat d'excepció, no hi ha hagut aquí 6 a 5 estan, però bé, és a dir, quan dius tothom a casa, doncs aleshores, clar, dius fins a quin punt estàs atentant contra les llibertats fonamentals de la persona. A França mateix, el Macron, que diu, escolta'm, encobertament, que allò de la vacuna, ens hem de vacunar obligatòriament o no? I aleshores a França diuen, mira, no obligatòriament, però d'alguna manera et forço a fer-ho, perquè qui no tingui el carnet de vacunat, doncs no pot anar als establiments públics. Per tant, no et vacunis si vols, però queda't a casa. I aleshores hi ha hagut unes manifestacions al carrer, a França, espectaculars, eh? Sí. És a dir, fins a quin punt aquestes mesures tan restrictives, en situacions extremes, són realment, atenten contra la llibertat personal individual de la persona. Aquí estem ja amb un problema ètic, filosòfic, etc. Però, això estic d'acord, però ahir m'estaves, una estona vaig mirar la tertúlia aquella que fan el 324, i hi havia una noia, no sé si deu ser del món de jurista, perquè no vaig veure el nom i el càrrec que tenia. Sí, el Cairon, això que et posem aquí. I ella deia que és cert, que realment, legalment, hi havia aquestes contradiccions. Però diu, en un any i mig que portem, s'hagués hagut de fer, no?, intentar crear una norma, no?, perquè dius, és una situació que no teníem prevista. Vale, doncs com es regula això que no realment no es caigui amb la situació aquesta que anem contra els drets fonamentals, però que en canvi sí que possibilitin el poder doncs, regular situacions d'aquestes, no?, i que no tinguis que entrar potser en un estat d'excepció, sinó que sigui per situacions pandèmiques o per el que sigui. I també els altres contertulians deien que, malgrat que és veritat que hi havia aquesta situació contradictòria a nivell legal, perquè tots sabem que ha d'haver-hi unes normes per regir-nos, no?,
però que deien, jo no m'arrepenteixo o estic d'acord amb el que em van fer els governs, no solament aquí a Espanya, sinó als altres llocs, perquè a més al començament partíem d'una situació que ni Déu sabia cap on anàvem, a la qual havies d'agafar l'arma que tenies tu a la mà per poder aplicar que la gent es quedés a casa seva. No? És a dir, jo penso que va ser útil l'utilització, però dius, si realment estàs veient tu que legalment no tens suport perquè estàs contradint-te i tu estàs defensant un estat de dret, doncs anem a regular això, però és com si no es posessin a la feina. No, ja, és que en tenen molta de feina. No, però sí que és veritat, és això, per exemple, aquesta cadència que ara, primer, el govern ho aprova, però després el TSJ ha d'avalar-ho, amb la qual cosa això vol dir que, entens, a Canàries mateix, el govern canari va establir un toc de queda i el TSJ de Canàries li va anul·lar. Sí. Fins a, clar, aquesta una. L'altra, aquesta mena de dir, et passo la piloteta a tu, i, o sigui, l'Estat li passa a les comunitats. Sí. Les comunitats, sí, però els ajuntaments es queden... Sí. És a dir, aquesta, que ningú acaba de prendre les decisions delicades que les prengui un altre. Clar, tot això en definitiva no diu massa a favor de que el món funcioni com Déu mana. Sí, sí. I de la capacitat, això que diu, que ha dit ella, de la capacitat aquesta dels governants a vegades de prendre decisions, dels governs de prendre una fermesa perquè s'han de prendre, encara que et costi uns quants vots, que després a la llarga la gent també en perspectiva ho sabrà analitzar això. Sobretot com fa un any i mig, no?, que estem així. És a dir, I cinc onades. I cinc onades, per sí. I aquella sensació bueno, de dir... Bueno, cinc onades. I cinc vegades dir, bueno, això ja està. Sí, torna. Sí. Això ja està. Tornem. No, la sensació... Però en vez de dir això ja està, haguessin dit, bueno, anem millor, vigileu, anem millor, però diguéssim, això encara no s'ha acabat. No hi ha aquest discurs de dir, hòstia, diguéssim, ara relaxem una mica, però el tanto, no. Ja està, s'ha acabat, ara tots vacunats, ja podeu fer el que vulgueu, sortiu a la nit, feu el que vulgueu, que ja no passa res. És aquest fet de sobregades. I després la gent també, una cosa que vaig sentir l'altre dia, que també és curiosa, en un moment donat es va dir que es podia anar sense mascareta, qui es va treure la mascareta? A l'exterior. És que tampoc no està demostrat científicament que a l'exterior la mascareta realment ajudi a no propagar el virus. Bueno, aquesta és una altra. Sí, però... Quan hi ha hagut molts països que no ho han fet servir, és que tampoc no era... A l'exterior estic dient, a l'interior és un altre tema, però a l'exterior... No, però ho dic en el sentit de la credibilitat, un altre tema. Es va dir que els que es van posar la primera dosi AstraZeneca, millor que no se la posessin. Tothom que es va posar AstraZeneca va voler la segona AstraZeneca. Sí, la que em passi, sí, correcte. Això és veritat, que la gent ja fa al revés de... No cal portar mascaretes al carrer, però en canvi tothom va amb mascaretes. El 90% encara hi va. I això és veritat, això que dius tu. La desconfiança, o sigui, que allò que he dit tantes vegades, que el poble va per una banda i els governants va per una altra. Això que deies de que els polítics han de prendre decisions, encara que els hi costin vots, em recorda un exemple clàssic, que és el de Winston Churchill. Ell és el que porta el pes a la Segona Guerra Mundial del funcionament del país, s'acaba la Segona Guerra Mundial, hi ha eleccions i les perd. El tio se la va jugar en un moment que havia de prendre un munt de decisions i difícils. Les pren i després el poble li diu, pues no estem d'acord amb el que vas prendre, cap a casa. I l'home se'n va anar cap a casa. Cosa que tampoc saben fer moltes vegades els polítics. I aquesta és una d'aquelles coses que a vegades et fa ser bastant anglòfil, que dius el poble anglès va tenir la capacitat en aquell moment i després, i si estudies una mica el temps, però el Churchill, clar, que passa a ser el gran guanyador una mica de la Segona Guerra, sang, suor i llàgrimes, etcètera, diu, però el poble anglès allà també li passa factura, que escolta tu, em vas espifiar moltes també, saps el que et vull dir? I a partir d'aquí la reconstrucció que la faci un altre. O sigui, vam guanyar la guerra, però hem arribat al final de la guerra. Però sí que és veritat que és l'exemple emblemàtic. És una mica l'exemple emblemàtic que aquestes coses passen. Sí que, en canvi, ara encara tens el Felipe González que surt, l'Aznar que surt, i vinga a opinar, més informació, més merder. El que hauríem de fer és treballar. Us el vaig a casa seva a jubilar-se i a tombar les portes giratòries. És que, en fi... Escolteu una cosa, us proposo un altre tema més divertit, perquè escolta'm, jo, ahir, per exemple, amb l'informatiu que anàvem per les notícies i tornem obrint Covid, dius, és que saps que ja pensaves, bé, doncs, ja ho pensaves, eh? Comencem a parlar ja de coses més alegres, no sé què, no, tornes amb el tema Covid, etc. En fi, Florentino Pérez, és que
Joan, tu ja m'has dit, ja m'has dit. Avui parlem del Florentino Pérez. O sigui, no, és per, no és tema, diguéssim, Florentino Pérez futbol. Allò que, home, aquest ara la mira de cola... Que tu portaves la tertúlia, dic, és que, home, no, però és que és un tema, alerta aquest tema. O sigui, estem parlant d'un president d'una institució tan potent com és el Madrid. Com és la tribuna del Bernabéu. Exacte, és que va molt més enllà. O sigui, estem parlant de l'intocable. O sigui, estem parlant del ser superior, de l'intocable, del senyor que mai li passa res, que tenim la plataforma Castor, que allò és un escàndol terrible, però amb ell, ningú. Ell passa per allà, pam, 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 i de cop i volta tu, hòstia, resulta que comencen a sortir unes converses que al·lucines, que al·lucines. O sigui, Cristiano Ronaldo està enfermo, però ho dic així clarament, Mourinho, un anormal, Raúl i Casillas, que Raúl és que és tonto, però així mateix, és que és tonto. El Raúl, la gran estafa del Madrid, clar, està parlant, o sigui, és qui ho diu, i parlant de qui parla, o sigui, del president del Madrid, parlant d'icones del Madrid. I clar, i després diu, aquestes converses eren del 2006, i surten ara. El 2021. Quan aquell tio, l'Avellán, que és el que els hi va gravar o el que sigui, perquè allò no està massa clar, les intentava vendre a tothom. I no hi havia manera, no, de Florentino, perquè és una mina allò, perquè a més anem fent capítols, ara estem parlant. Avui ja parlaven dels mitjans de comunicació. Jo espero que parli dels àrbitres. Aquesta l'espero. Per sucar pa! Exacte. Espero quan digui, bueno, esto como lo vamos... Igual això no ens ho colen. Igual això no ens ho colen. No t'estranyi. De la manera com, saps? I clar, dius, home, és evident que tots hem tingut converses despotricant d'això, i qui que no ho menteix simplement. Però clar, ostres, a mi és que em sorprèn la manera com parla, amb el despreci aquell del Bosque, este no sabe nada, però així mateix, del Bosque, lo ha dicho en seleccionador, solo faltava eso, és que te l'imagines, ostres, i dius, que fort. I després l'altra derivada, que és una conversa privada, que se'n faci... que surti a la llum d'aquesta manera. Bé, Joan, a mi em sembla molt bé tot això, però el Florentino Pérez, jo penso que el càrrec menor és el president del Real Madrid. Té un altre càrrec més important, que és un dels principals factòtums econòmics d'aquest país. És un instrument, el fet de ser president, allò que diu ell, el Bernabéu i tal, o sigui, és allà, amb ell, la llotja és el que li interessa, el que passa al camp és relatiu. A mi m'interessaria que sortissin les converses sobre polítics, sobre jutges... Molt bé! Molt bé, plataforma Castor. Un pa rodó de 2 quilos per sucar, aquest home. Realment agafaria el diàleg. És un best-seller. Però llavors, què és el que té? O sigui, l'interès per posar-la a la picota, de qui és? Del tema de l'esport? Del tema polític? Del tema... De qui és el que posa la picota? Aquesta és una gran pregunta. Jo penso que és una subtilitat, és una subtilitat. No, però és el que diu ell. Això estava des del 2006. Sí, hi ha un moment... Qui és el que decideix? Aquell tio, imagina la mina que és això, i ningú li va comprar amb aquest tio. O sigui, que m'entens? Perquè, escolta, és intocable, fos d'un altre... Ell diu... que aquesta és una altra, o sigui, malgrat tot això, no, ell continuarà tan tranquil, o sigui, un cop passi la història aquesta, home, no sé que ara que jugui tu comencin a sortir altres coses, però ell diu que com que va ser el principal impulsor de la Superliga Europea, que és aquesta lliga... Ah, sí, aquella cosa fallida que va ser. Aquella cosa fallida que de fet era una molt bona idea, s'havia de polir, però era una molt bona idea, però la UEFA, que es va semblar que la UEFA, tu, fossin una ONG, que això és que regrem el futbol de tota la vida. Vosaltres ho dieu precisament, ja era el colmo, ja. Uns tios que, en fi, això ja... Però com que ell era el principal impulsor, a més, es va sortir allà com el gran salvador del futbol, etcètera, i la UEFA, doncs, ell diu que li estan passant factura per això, saps? Que li volen creure. No sé, però és significatiu en qualsevol cas. És significatiu el fet de que, no? Inclús que, ara no sé si encara es fa, però que la gent, per poc els hi gravin i tal, posant-se quan parlen la mala boca, perquè no els hi puguin interpretar el que diuen, no? Dius, arribes a punts que no sé, no? La societat també s'ha de, d'alguna manera, no mentalitzar, de tindre un esperit crític a que tot no s'hi val, tot no es val per intentar descavalcar l'altre. Sí, però el marro és molt bonic. Tot i que ell,
sigui dit amb tots els respectes, segur que farà servir totes les tàctiques que siguin. Sí, clar, també, no li passarà res. No, ja. Vull dir que ell al revés, segurament, per aconseguir el que vulgués, pues escolta, tu, pues, si tens bastant... Però que saps? Sí que a vegades s'utilitzen coses de... Una persona que havia enviat un WhatsApp dient no sé què i després, millor fa d'allò 10 anys, i després allò li passa comptes. Correcte. I li fa perdre coses. Sí, sí. Jo penso que està clar que els mitjans hi són, que la comunicació, i que hi ha un punt que és sana i bona perquè és la manera que tots ens enterem de moltes coses que abans estaven amagades, però s'ha de tenir esperit crític i saber utilitzar, no?, de manera correcta tot això. I vol dir que si no en sabem, n'hem d'aprendre. Des de a poder seleccionar la informació que ens arriba, des de poder jutjar fins quin punt aquella cosa realment és en benefici de la democràcia o és en benefici de trepitjar la persona que ho diu. Sí, però quan tens al davant l'ànec amb el suquet aquell... No, clar! El vici! No, però això... Oh, el Florentino! Això hi ha hagut un director de diari que ha parlat amb algú d'allà i diu, escolta, i això el Florentino que fem, va, tira. Sí, confidencial. Algú important ha dit, va, tira. Vols dir que no és al revés que algú anat amb el director del diari li ha dit, escolta'm... Sí, segur, tenim això, doncs ara com un moment. Digue-li, bueno, no li passarà res, però... És un descrèdit. Però això ja hi és, vull dir, això queda, diguéssim, a partir d'aquest moment, qualsevol persona, quan es mira el Florentino, veu una persona diferent que abans d'ahir. No, no. Vull dir, això es queda, vull dir, sí, sí, sobretot, és veritat, i sobretot pel que diu, de la manera que ho diu, no? Exacte. És una mica que parlàvem amb el del descrèdit dels polítics, que diguéssim, que queda. Sí, que si poguéssim sentir les converses... Escolta, el Mourinho, les converses de Puigdemont parlant de Junqueras, per exemple, o al revés, també serien divertides, però en fi. Sí. El Mourinho, quan el trobi, li anirà a posar el dit a l'ull amb el Florentino? Mira, bona i ben vista. Sí, perquè, mira, això a mi em va sorprendre, perquè precisament el Mourinho, que era una mica, el portava allà perquè fos l'anticrist de Guardiola i perquè no hi havia manera de guanyar amb aquests tios que juguen un futbol d'una altra galàxia, doncs, escolta, anem els a donar patades, perquè és que era així, i a més, et dic, jo amb el tema àrbitres també vull... Això no sortirà, allò va ser una campanya absolutament de terrible, destructiva contra aquell Barça, i clar, i semblava, i ell tenia la sensació que deia, Mourinho, pues en contra d'este tío que le está poniendo, no? Te l'imagines més així, dient això, i en canvi és una normal. Sí. No, de fet li va salvar... Amb un todo. Li va salvar els anys... Sí, sí. Allà era, pel Real Madrid era... Era econòmicament més que per resultats. No sé econòmicament, però era vida o mort. I els hi va salvar, diguéssim, no només el Mourinho, el Mourinho i l'entorn del futbol ampli. Era emmaranyar com fos la situació. No puc guanyar jugant, doncs els guanyaré emmaranyant-ho tot i provocant. Però la qualitat, el que sí que, com tu deies, el que he dit, el posa en evidència i això queda, perquè demostra que com a persona... Sí, correcte. És que és exacte, perquè és que és això que dius. O sigui, dius, home, tots hem despotricat de gent, evidentment, però de la manera que ho fas, ostres, saps? I és que de la manera, si tu llegeixes i penses, caram, tu, no te l'imagines amb ell, saps? Ell que sempre és de guant blanc, de no sé què, poques paraules, no te l'imagines amb aquesta... d'aquesta manera tan absolutament... Grullera. Després de dinar i s'havien begut un parell d'ampolles... Això no ho sabem, però de la manera que... És que si ho llegeix amb el Del Bosque, no sabe nada. No és entrenador. Comença. No és entrenador. Els romans deien... No sabe nada, és que este no sabe nada. Però ara dius, home, no sabe nada, tampoc no sé fins a quin punt. Escolta, sí que és veritat que els mitjans de comunicació entre la pandèmia i aquestes declaracions tenen el juliol quasi ple. O sigui, llavors aquest és el tema que llavors ja penso que hi ha moltes... El juliol del bosc, potser. El juliol, hi haurà molt de sí. Però dius, faria falta parlar de coses, d'altres coses, perquè dius, arriba un punt que te n'afartes. I a més a més jo no soc futbolera, vull dir... No, però això més que el tema futbol, estàvem parlant... No, és l'altre tema al fons. Ha sigut Florentino com podia estar qualsevol... És el tema de fons. El president de no sé qui, de no sé... M'entens? O sigui, una personalitat molt pública, molt important... No, que és per analitzar-ho més enllà del futbol. No, això ho tinc clar. Després d'un dinar. I a més a més, és que és el ser superior, aquest tio, tu, que no li ha passat mai res, i que dius, ostres, escolta, mira com les gasta, no? Els romans deien in vino veritas, o sigui, si veus vi acabaràs dient les veritats.
Escolta'm, això és una forma llatina. Aquí diem moltes de veritat, ha estat una temporada molt divertida i la temporada que ve tornarem a Palma. Que passeu un bon estiu. A Itàlia, aniràs? Veurem com va la pandèmia. Exacte. Veurem com va la pandèmia. Ha estat un plaer. Vinga. Senyora, Ramon, ho deixem aquí. Demà encara tenim tertúlia política i ens retrobarem al setembre pel que fa a les tertúlies de la Rambla. Adéu, que vagi bé. Bon estiu. Bon estiu.